Cremada, nom femení. Una cremada és una ferida a la pell produïda pel sol, pel foc o per tocar algun objecte molt calent com una planxa endollada. Les cremades fortes, com les que fa el foc, solen deixar-te senyals a la pell i són molt doloroses. Quan et cremes, és important no posar-hi res o només aigua freda i anar de pressa cap a un hospital. Crosta, nom femení. Una crosta és una capa de sang seca que es forma a la pell quan et fas mal o tens una ferida. Les crostes són dures i rugoses i protegeixen les ferides. A vegades, a la crosta s'hi fa pus perquè la ferida s'infecta. Al cap d'un temps, la crosta sol caure i queda la pell nova i curada. Dentista, nom masculí i femení. Un dentista és una persona especialitzada en la boca. El dentista tracta les malalties i problemes de les dents. Quan arribes al lloc on treballa, et fa seure a una llitera i amb eines especials et mira com està la boca per tractar el que no tens bé. Les dents tortes, les dents que no tenen espai per sortir, un queixal que fa mal, una carícia en una dent, etc. Depressió, nom femení. Una depressió és una malaltia que fa que tinguis emocions negatives, que no sentis alegria i que estiguis trist. Quan estàs deprimit perquè tens una depressió, sovint no tens ganes de fer res. No vols parlar amb ningú, no vols jugar o fer res divertit com anar al parc. Moltes vegades, quan tens una depressió, no vols anar a l'escola ni sortir de la teva habitació. Creus que no tens amics i no tens gana, o bé en tens molta. Si estàs deprimit, creus que les altres persones són molt felices i en canvi tu et sents sol i amb ganes de plorar. Dermatòleg, dermatòloga. Nom masculí i femení. Un dermatòleg és un metge especialista en la pell. Tracta malalties com ara la pell atòpica, però també s'encarrega de les pigues o de les ungles. Aquesta paraula ve del grec antic dermato, que vol dir pell, i lec, que vol dir especialista en. Descomposició, nom femení. La descomposició és la caca desfeta, i fins i tot líquida, que provoca mal de panxa. Quan tens descomposició, fas caca unes quantes vegades en un mateix dia. Llavors, és recomanable menjar arròs bullit, pollastre i poma cuita, perquè són aliments que ajuden a tornar a fer caca de manera normal. A vegades, la descomposició és tan forta que cal anar a visitar el metge. També poden fer servir diarrea i de manera més popular fem servir cagarrines, cagarines, caguetes i fins i tot caca desfeta. Desmai, nom masculí. És una manera popular de dir lipotímia. Diabetis, nom femení. La diabetis és una malaltia que fa que tinguis massa sucre a la sang i llavors tens molta set i moltes ganes de fer pipí. Quan pateixes diabetis, has de seguir una dieta especial i t'has d'injectar insulina, que és una substància que ajuda a regular el sucre de la sang i que a les persones diabètiques els fa falta perquè no en fabriquen prou. Hi ha diversos tipus de diabetis. La diabetis mellitus tipus 1 és la que afecta els nens i adolescents. Diarrea, nom femení. És una manera popular de dir descomposició. Dieta, nom femení. Una dieta és un control del menjar i del beure d'una persona. Especialment els metges recepten una dieta a les persones que es volen aprimar perquè estan massa grasses, a les que es volen engreixar perquè estan massa primes o a les que tenen algun problema de salut com per exemple una diarrea o un diabetis. Tothom hauria de fer una dieta saludable i per això la piràmide dels aliments ens ajuda. Si vols fer una dieta saludable has de menjar variat i sobretot molta fruita, verdura i cereals. En canvi, has de procurar no menjar gaires aliments que duguin sucre o greixos, com les llaminadures. Digestió, nom femení. La digestió és el procés que serveix per apaiar o digerir el menjar. Fas la digestió després de menjar i tardes entre 1 i 3 hores a digerir tot el que has menjat. Si vomites, és que no has fet bé la digestió.
Diòptria, nom femení. Una diòptria és la mesura que utilitzen els oftalmòlegs per mesurar la vista. Quan et revisen la vista, et diuen quantes diòptries tens a cada ull. Si en tens una o més, en algun ull vol dir que no hi veus bé i has de portar ulleres o lentilles. Discapacitat. Nom femení. Una discapacitat és la manca de capacitat o la dificultat per fer alguna cosa o causa d'una característica particular. Pot ser física o mental, o física i mental. Una persona pot tenir una discapacitat de naixement o com a conseqüència d'una malaltia o d'un accident. Un nen amb una discapacitat pot tenir dificultats per veure i sentir, parlar, caminar, etc. Fer-ho amb altres capacitats o no poder-ho fer. Els nens amb una discapacitat moltes vegades poden fer les mateixes coses que una persona que no tingui aquesta dificultat, però d'una altra manera. Com ara fent servir pròtesis, com ara una cama artificial, o un objecte que els ajudi, com unes ulleres o un bastó. Per exemple, si no podem caminar, potser sí que poden desplaçar-se d'un lloc a un altre amb una cadira de rodes. La discapacitat no els impedeix poder anar a l'escola, fer esports, jugar, etc. I de grans, treballar com a la resta de persones. La discapacitat no és cap malaltia. Dislèxia. Nom femení. La dislèxia és una dificultat que tenen algunes persones per llegir i escriure. Els nens amb dislèxia, quan van a l'escola, poden tenir alguns problemes per aprendre, perquè confonen les lletres, els costa memoritzar les taules de multiplicar o no entenen sempre el que han llegit. Els logopedes poden ajudar a les persones que tenen dislèxia. Doctor, doctora, nom masculí i femení. És una altra manera per dir metge i metgessa. Dolor, nom masculí. El dolor és una sensació de mal físic. Pots sentir dolor quan, per exemple, et fas un trau, tens mal al cap, et cremes, et trenques un os o tens una càries. Hi ha dolors més forts i d'altres més fluixos. Quan sents dolor fort, fins i tot pots cridar i plorar. El dolor també pot ser un sentiment interior, perquè tens una pena per alguna cosa, per exemple, per la mort d'una persona estimada, o perquè et deixen de costat o t'insulten. Durícia. Nom femení. Una durícia és una part de la pell del cos que se torna dura. Per exemple, pots tenir una durícia a un dit de la mà o al taló del peu. Quan tens una durícia, és recomanable posar-hi crema. Ecografia, nom femení. Una ecografia és una imatge feta a través d'ones de so per veure algun òrgan o una part interna del cos. La imatge se sol veure en una pantalla. Per exemple, quan una dona està embarassada, li fan ecografies per saber com està el bebè, tot i que es fan ecografies a altres parts del cos, com ara el fetge, el cor, a un os o els ronyons, per tal de saber com estan. Epidèmia. Nom femení. Una epidèmia és una malaltia contagiosa que té molta gent a la vegada. Hi ha períodes en què moltes persones tenen una malaltia, com per exemple, a l'hivern molta gent té la grip, i com que tothom acudeix al CAP i als hospitals, aquests estan molt plens i es col·lapsen. Escaiola, nom femení. És una altra manera de dir guix perquè el guix sol ser molt fi i cuit, com l'escaiola. L'esquelet. Nom masculí. L'esquelet és un conjunt d'ossos que serveixen per protegir els òrgans interns, com ara el cor, el fetge i els pulmons, i aguantar les parts toves del cos. L'esquelet et permet aguantar de dret i moure per poder caminar, córrer o jugar. Esquins. Nom masculí. Un esquins és una lesió dels lligaments.
que són els conjunts de fibres que lliguen els ossos a les articulacions. Aquesta lesió està causada perquè els lligaments s'han estirat o fins i tot trencat. Per exemple, una torçada del turmell fa que tinguis un esquinç als lligaments que l'envolten. Pots tenir un esquinç en qualsevol articulació del cos, el genoll, el turmell, el colze, etc. Quan tens un esquinç, el metge normalment te'n a la zona afectada, però si hi ha trencament d'algun lligament es pot enguixar i fins i tot toparà.